En Castelló es duran a terme més de 1.000 proves d'alcohol i drogues en la capital durant les festes de Nadal per evitar accidents. Els controls seran de 10 de la nit a 12 i de 4 del matí a 9 del matí fins al 5 de gener. La taronja ha arribat a multiplicar per 20 el seu preu en els mercats europeus. L'agricultor cobra 15 cèntims el quilo i el client alemà o belga paga una mitja de 3 euros. Les Pastoretes, l'acte que enceta la trilogia de l'Epifania nadalenca alcoyana, han tret al carrer a centenars de persones per a commemorar l'adoració dels pastors al Jesuset de la ciutat d'Alcoi. I Peníscola ha inaugurat aquest cap de setmana el mercat medieval que es celebra per a despedir l'any i per a rebre el pròxim. En ell han participat més de 37 parades, a més d'actuacions i xocs per als més menuts. L'alcalde de la localitat, Andrés Martínez, ha valorat positivament aquesta iniciativa. La policia local realitzarà més d'un millar de proves d'alcoholèmia en els 40 controls previstos en horari de 10 de la nit a 12 de la nit i de 4 del matí a 9 fins al 5 de gener. Aquestes proves complementen a les que fan referència a drogues i estupefacients. Pel que referís a les alcoholèmies, des de la policia local de Castelló preven que entre el 3 i el 5% de les que realitzen durant aquests dies en els carrers del centre i les vies d'accés donen positiu en alcohol en aire respirat. Per altra banda, la policia local va col·laborar fins el 16 de desembre amb la Direcció General de Tràfic en aquesta iniciativa desenvolupada en tot el territori nacional i ara continua per la seva part i amb iniciativa pròpia amb la campanya fins al final de les festes de Nadal. Es tracta d'una operació especial per a millorar la seguretat vial i amb l'objectiu de previndre i evitar que els conductors conduïsquen tras haver ingerit alcohol. El Nadal té unes connotacions especials a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla deguda a la multiplicació de les tradicions que es donen a les poblacions que les composen. A moltes d'aixes poblacions existeixen actes únics que fan del Nadal una part rellevant de la cultura, les tradicions i la idiosincràsia de cadascuna d'elles. Actes com el Betlem del Tirisiti d'Alcoi, els Fatxos d'Onil o l'Aguinaldo de Muro en són exemples als que cal afegir el de les festes d'hivern d'Ibi, caracteritzades per diversos actes únics. Dins dels actes d'aquests festejos, Ibi espera amàncies cada 28 de desembre l'arribada dels enfarinats, personatges disfressats que, des de fa dos segles, prenen el poder substituint a la corporació municipal i a la mateixa policia local per a fer de les seues per tota la població. Govern i oposició dels enfarinats s'enfronten a la plaça de l'Església a cops de pólvora, farina i ous, amb els que deixen clar qui mana a Ibi. Mitjans de comunicació de tot el planeta i curiosos vinguts de diferents indrets segueixen aquesta festa, única a tot el món. Siempre los tenemos acorralados porque son muchos menos y además mucho más cobardes. Son un molt cobardes. El castell continua sent nostre. El castell és vostre, no ho sé. Uno de los pocos valientes y otro de los pocos valientes. ¿A que sí? Ya ves que sí, ¿eh? Sí, ¿Cuántos kilos tenim al final de ous i de farina? Pues creo que han sido 6.000 kilos de harina. ¿6.000 kilos de harina? Sí. Yo al principio había dit 3.000. De farina. ¿Y d'ous? I de huevos no... 700? 4.000 o así. ¿Qué dices? Eso ha sido vosotros solo. Ah, eso nosotros. Eso es, sí. Son moltes, moltes. La posición son más, pues más. Tenim a huevos. Pero bueno, en realidad se han tirado mucho aquí, no es apto de consumo. El poder dels enfarinats, basat en normes com la prohibició de caminar pel sol o per l'ombra, dura tota la jornada, durant la qual visiten establiments de la població per a recaptar fons amb fins solidaris. Les conegudes multes que posen els enfarinats permeten aconseguir fons per ajudar a ens socials de la localitat durant una jornada festiva en què la llei adquireix un to satíric a la Vila Joguetera. Tot abans de que, ja de vesprada, les danses tradicionals prenguen el carrer per a calfar motors cara al Ball del Virrei, altre dels actes únics de les festes d'hivern d'Ibi. Les festes d'hivern d'Ibi porten vora dues setmanes celebrant-se i enfilen la seva recta final durant les properes jornades amb la cavalcada dels Reis Mags i l'acte institucional del Dia de Reis.
Del Camp de Castelló als mercats i tendes d'Alemanya, Bèlgica, França o Anglaterra, la taronja arriba a multiplicar per 20, de mitja, el seu preu passant dels aproximadament 0,15-0,22 cèntims el quilo que se li paga al productor als prop de 3 euros el quilo que se ven en un mercat alemà o belga, inclús entre 4 i 5 euros que s'arriben a pagar en tendes gourmet d'aquests mateixos destins. Una cadena de compra-venta en la que el producte passa per moltes mans i que porta costos de tractament, empaquetat o transport, que se ve afectat per l'entrada de cítrics de Sud-àfrica, per les pluges o per la recent vaga de los chalecos amarillos, però que amb tot això el que més acaba perdent, tal i com ho reivindiquen, és l'agricultor. L'empresa Aigües de Morella, la Creu Roja i l'Ajuntament del municipi han signat un conveni pel qual la companyia de gestió d'aigua posarà els seus recursos tecnològics a disposició dels veïns que es beneficien de la teleassistència. Amb el conveni de Creu Roja i el servei de teleassistència, els comptadors intel·ligents instal·lats a Morella estaran monotonitzats per a que aquells domicilis que no registren el consum en 24 hores tinguin les comprovacions pertinents. Un servei gratuït que no sols mesura el consum de l'aigua, sinó que també millora el benestar de les persones majors o en problemes de mobilitat, ja que si es presenta alguna anomalia es comunica l'alerta a Creu Roja per a que puga comprovar si l'abonat es troba en alguna situació de emergència. I presentem un sistema que anem una mica més enllà. Anem una mica més enllà perquè el que fem és a totes aquelles persones que viuen soles via el conveni que ja hi ha signat entre Creu Roja, Serveis Socials i l'Ajuntament de Morella, ens incorporem nosaltres com a empresa d'aigües, en la qual via el comptador d'aigua, si durant les 24 hores anteriors al dia que estem a un habitatge no s'ha consumit gens d'aigua, s'envia un missatge via correu electrònic a la Creu Roja per a que ells puguin trucar a l'abonat en concret per preguntar-li a veure quin és el fet en el qual durant 24 hores no ha consumit gens d'aigua, ja que és un fet de que passa alguna anomalia a la casa. És un servei gratuït, és un servei que pot disposar tot abonat de Morella, ja que tenim la xarxa de telelectura ja instal·lada a tot el municipi. El Museu de Betlems i Diorames va estrenar un nou espai al Palau dels Milà i Aragó d'Albaida el passat diumenge 23 de desembre, única exposició de Betlems permanent a la província de València. L'acte inaugural va comptar amb l'assistència de l'alcalde, la corporació municipal i els membres de l'Associació de Betlemistes, on es va fer una visita guiada pels propis betlemistes que van ajudar a entendre i gaudir en tot moment dels pessebres i dels diorames. I estem molt contents perquè jo crec que la recepció i conforme està agafant-se la gent, la veritat que és un èxit el fet d'haver pogut situar aquesta exposició en aquest espai, perquè pensem que va donar-li un impuls a tota aquesta exposició i realment també aprofitar tot aquest espai. Enguany, l'Associació de Betlemistes d'Albaida va presentar un nou Betlem en el que han estat treballant durant tot un any amb figures en moviment que sense dubte serà el goig dels més menuts. El Betlem que tinc a la meva espalda és una de les obres que més disfrutarà la gent de veure, perquè són en figures totes en moviment. I això, a part de lo monumental que és el Betlem i les figures conforme està, els xiquets i els majors emociona. Vicent Soler i Rafael Julià de l'Associació de Betlemistes han estat els encarregats de fer realitat aquesta col·lecció artesanal que passarà a formar part de l'oferta cultural i turística del municipi. L'exposició es podrà visitar els dimarts, dijous i divendres de 9 a 2 i de 4 a 7 de la vesprada, els dimecres de 9 a 2 i els dissabtes i diumenges de 10 a 2 de la vesprada. Estarà oberta fins al proper 12 de gener i l'entrada serà gratuïta fins al dia dels Reis Mags. Cada uno celebra el cambio de año como quiere, pero la fiesta en la plaza del Ayuntamiento de Alicante gana adeptos año a año. Después de cenar ya empieza a ser tradición bajar a compartir allí las campanadas. Muy bien, hemos cenado en casa y nos hemos bajado a la plaza del Ayuntamiento. Había muchísimo ambiente, casi no hemos podido entrar con el carro, pero muy bien, muy buen ambiente. Sí, todos. Sí. Hugo ha sido la primera vez que se la ha tomado de campanada y uva y se ha emocionado y ha llorado al final y todo de la emoción. Los alicantinos están encantados con la posibilidad de divertirse y disfrutar del gran ambiente que se vive allí. Cada día está peor.
La verdad que el primer año que bajamos habíamos mirado todo el programa por internet y nos ha llamado mucho la atención y ha sido genial. Animado, mejor que el año pasado. Y por supuesto, los propósitos, los típicos, los más personales. Felicidad para todos y que haya mucho amor y mucha paz y que dejemos de hacer tonterías a veces que hacemos demasiado. Bueno, pues lo de siempre, salud, amor. Y luego están los que se conforman con que todo sigue igual. Que, pues, que sea por lo menos igual que este año o mejor. Además, ya me conformo. Ninguno, yo ya no tengo ninguno. Ya que llegue al año que viene y ya está. No tengo eso de que voy a dejar de fumar, de voy a adelgazar, voy a... La noche acaba y todos vuelven a sus casas, cada uno a una hora, después de haber disfrutado de la última noche de 2018 y la primera de 2019, con música, baile y mucha alegría. La ciutat d'Alcoi és coneguda des de fa uns anys com a ciutat del Nadal, basant-se en les activitats úniques que fan d'aquestes festes un esdeveniment únic a la capital de l'Alcoià. Es celebra durant aquestes dates la trilogia nadalenca, composada per tres actes diferents que caracteritzen el Nadal a Alcoi. El primer d'aixòs actes són les pastoretes. Enguany, la cita ha tingut lloc el 30 de desembre, ja que aquest acte sempre es celebra el diumenge anterior a l'arribada dels Reis Mags a una ciutat en la que la figura dels Mags de l'Orient és molt volguda. Les pastoretes recreen l'adoració dels pastors al Jesuset després del seu naixement del portal de Betlem, representat a la plaça d'Espanya, i on culmina aquesta activitat, caracteritzada pels balls tradicionals que posen en escena els diferents grups de ball de la ciutat. No s'han comptat, només han comptat les parelles de la dansa, i parelles de la dansa n'hi ha 32 parelles de la dansa, però a part davant van més de 30 xiquets ballant. Aquestes són les que interpretem. Davant els xicotets van ballant pastorets i pastoretes, endolçant en la cordeta que es toca, i nosaltres portem el ball de festa de tots els pobles, que és la dansa del coll. Partixes caramels? No, però, caramels, però ja te queden poquets, eh? Sí, però estem fent-se un repart que jo li dono recar... Compartiu? Sí, ho compartim tot. Molt bé, i no vestides de pastoret? Sí. Un traje ben bonic. Sí. Anem a la plaça i vosaltres sou ballant o soles repartiu paperets? Soles repartim paperets i caramels. Les pastoretes donen protagonisme a aquells que fan del Nadal l'època més il·lusionant de l'any, com són els més menuts. Centenars d'ells han participat en un acte que dona el tret d'eixida per a que la ciutat dels Ponts i també del Nadal creï un context màgic en el que inclús els adults es senten com a xiquets. El següent acte del Nadal al Coià és el Ban Reial, en què la ciutat reba l'ambaixador de Ses Majestats de l'Orient durant la jornada prèvia a la màgica cavalcada, la més antiga del món. Al Coi crema així etapes per a rebre a Melcior, Gaspar i Baltasar el proper 5 de gener, en un acte que és considerat com el més màgic de quan es celebren d'aquest tipus arreu del món. Una finca d'un familiar d'un dels majorals al terme de la Todolella ha estat l'escollida enguany per atalar el maio i les costelles, els 7 pins que formaran la barraca del Sant Antoni Forcallà. Aquest preparatiu antigament es feia el dia 26 de desembre i amb ferramentes menys modernes. Antes, quan segurament els motors no estaven tan a mà, pues sí que la gent ho feia en tronçadors i en estrals. Ara, va fer uns anys i vam provar per recordar un poc com se feia amb els tronçadors, però bueno, el més útil i el més ràpid pues, és la majoria d'anys se tiren els motoserres i se pelen també els pins dels motoserres i tot el motoserre i se treuen els pins a la pista en unes cordes o en cotxes i ja està. La Santa Antona és una agrupació que està formada per homes de diferents edats que ajuden a algunes de les tasques de la festa de Sant Antoni de Forcall. El dia del maio, a més de ser una jornada de feina al bosc, també és un moment de trobada i festa.
És el primer dia que ens reunim tots els membres de la Sant Antonà i per tant doncs, significa festival assegurat. Sempre que anem al bosc doncs, anem ben provistos d'una bona bota de vi, algun licor, alguna cerveseta i ja comença la festa des de les 8 del matí. A les 8 del matí que fem una miqueta des de juny, després al bosc i en acabar a dinar, que també és una feina important. No és que siga qüestió de molta força, sinó de pràctica que va passant de generació en generació, fent així que la tradició no s'oblide. Del bosc cal transportar els troncs a la plaça Major, on ara ja descansen esperant-se a convertir en la barraca de la festa de Sant Antoni de Forcall. Peníscola ha inaugurat aquest cap de setmana el Mercat Medieval, que celebra per a despedir l'any i per a rebre el pròxim. En ell han participat més de 37 parades, a més d'actuacions i jocs per als més menuts. L'alcalde de la localitat, Andrés Martínez, ha valorat molt positivament aquesta iniciativa. Molta gent ha triat Peníscola per al passar el cap d'any, ja que dic que estem molt satisfets, perquè jo m'atreviria a dir que potser que sigui dels únics mercats que està contratat en una empresa després d'un concurs públic, i ho diem així de clar, focs artificials, orquestes, mercats medievals, comentant en companys a tres partits polítics en la comarca, doncs, ven que aquestes qüestions doncs, les solen fer a dit, nosaltres les solen fer com marquen els cànons i les normatives. La Fragua de Volcano, una empresa, jo diria, extraordinària, 37 parades, ell diu que les dificultats en aquesta època de l'any, perquè normalment fan vacances, però este mercat, l'Àlamo de Madrid, en 5 quilòmetres de mercat, Cocentaina, que és la fira medieval més important de la Comunitat Valenciana, Vitoria, Eivissa, una empresa que jo diria que de les millors que n'hi ha a Espanya, i molt satisfets perquè pensem que li hem donat un canvi per a aquestes dates important. I volcats també en els més menuts, en els crios, veu la plaça en numeroses activitats. Per tant, esperem i desitgem que no només la gent que ens visita, sinó que la comarca pugui vindre durant aquests 4 dies. Bueno, pues en obert, jo diria que sí, en Peníscola, sobretot el dia 31, que estarà pues, pràcticament al 100%, durant el cap de setmana molta gent. Així les dades ens han traslladat i l'obert, com dius tu molt bé, estarà pues, pràcticament al 100% el dia 31 i durant aquests dies pues, una ocupació mitja que pot rondar el 80%. De l'obert, clar. I els cotillons pues, al 100%, perquè hem parlat en diversos locals que és el que tenen oberts i n'hi ha llistes d'espera. No només així, me costa que tota la comarca.